Catalans hit the street again to claim independence on Catalonia's National Day. Nearly a million people, divided in five cities across the territory, Barcelona, Berga, Sal, Lleida and Tarragona, took part in the massive demonstration organized once again by pro-independence associations, Catalan National Assembly and Òmnium Cultural. Under the motto "We are ready," demonstrators symbolized that Catalonia's pro-independence process has reached the final stage and that the Catalan Republic is about to be constituted. People along the street lifted a yellow card in the shape of a circle at 5:14, symbolizing a heartbeat, and responded to the motto "Go ahead, Catalan Republic." Avui és un d'aquells dies que Catalunya ha tornat a fer història, l'ha fet davant dels seus propis conciutadans, que no estan cansats en absolut, que estan molt motivats, però ho ha fet també una vegada més davant del món. I és la cinquena vegada consecutiva en la història que aquest país es comporta d'aquesta manera. Ja és hora que qui n'hagi de prendre nota, en prengui nota. És el moment que la classe política espanyola se n'adoni que sense Catalunya no es pot governar Espanya i que la solució de la política, la solució de la demanda catalana és política, no és judicial. Som aquí fins al final. Creiem que la imatge que avui Catalunya ha tornat a donar amb les desenes, centenars de milers de persones en cada un dels llocs, particularment a Salt, a Lleida i a Barcelona, amb el somriure de la gent, amb l'enorme diversitat de persones, d'edats, de procedències, nosaltres ens sentim més que ben explicats de què és el que avui ha passat al nostre país. Aquesta és una mobilització que el que ve a fer és a reivindicar el dret a ser un estat i, per tant, a construir aquest estat. Estem construint allò que vam dir que volíem fer. Per tant, estem a punt, volem explicar al món que estem a punt, està sent un èxit. Si aconseguim tornar a posar aquesta mobilització al cor de les imatges internacionals, això és absolutament imparable. Earlier today, Puigdemont confirmed before the international press his intention to urge the Spanish state to call for a binding referendum in Catalonia. És ben sabut que nosaltres som els campions mundials del referendisme i dels referèndums, i tots els camins democràtics ens semblen bé si permeten que democràticament els ciutadans del país decideixin el futur. Per tant, nosaltres estem a favor de totes les opcions democràtiques que permetin que els ciutadans decideixin el seu futur. The president of Òmnium Cultural, one of the main organizers behind the last 5 years massive pro-independence demonstrations, celebrated the participation and praised Catalans' ability to mobilize. Jordi Cuixart emphasized that the Catalan cause is freedom and stated that thousands of Catalans of all origins claim together that this is a matter of democracy.